Benvinguts a la màgia del teatre. Ha arribat el moment d'escoltar i mirar. La història de Petrushka és la història d'un titella que es va enamorar del titella ballarina. Però la ballarina estava enamorada del titella moro, molt més galant i encisador. I per això el titella moro volia matar Petrushka, el seu rival. La història que ara explicarem es balla amb una música que va compondre el genial Igor Stravinsky. Senyor Stravinsky, música!